això és plàstic, no? Bueno, és plàstic i metall. Sí? Sí, sí, sí. Un centenar de treballadors voluntaris del centre d'HP a Sant Cugat han participat a una nova edició de l'HP Clean Up Event. Es tracta d'una jornada solidària on s'han fet tasques de neteja i recollida de residus al Camí dels Monjos, situat a la Serra de Galliners, prop de les instal·lacions de la companyia internacional a la nostra ciutat. Cada año hacemos un evento de limpieza y toda la gente viene sobre su tiempo de trabajo pues a limpiar un poco las zonas y bueno, ya hemos encontrado en 10 minutos, vamos a decir, dos neumáticos, no sé, cuatro botellas de aceite muy feas, bueno, y ya está. Y la gente, cada mes en HP podemos dedicar 4 horas a hacer actividades de voluntariado, entonces bueno, está genial que la empresa nos permite hacer estas cosas. La gente se nota que quiere ayudar, que está súper motivada para hacer cosas, entonces le damos la oportunidad de poder hacerlo. Y bueno, no, yo estoy contenta y aún más al final del día a ver cuántos hemos recogido en total y cómo hemos limpiado todo. L'any passat que vam fer la recollida entre la zona del riu Ripoll a Sabadell i el tram del Besòs a la zona de Sant Adrià i Santa Coloma, vam recollir aproximadament uns 450 quilos de deixalles. D'aquest grup de 100 persones que s'han apuntat pel voluntariat, ens s'han distribuït més o menys en 10 grups al llarg del camí de dins la Serra de Galliners, i cada un pues, té assignat aquest espai i el que fa és netejar la seva zona. Els voluntaris s'han recollit des d'ampolles de plàstic a pneumàtics de vehicles, un conjunt de deixalles que després han agrupat i classificat en una mostra del compromís d'HP amb la sostenibilitat.